la intenció d'aprovar un pressupost per al 2015, ara aquest estiu, i augmentar les partides més necessàries, tant de cultura com de serveis socials, i alguna inversió molt xicoteta de coses pràcticament corrents, són inversions però coses corrents. Ens hem trobat el problema de que falten taules i cadires per a alguns grups polítics, textualment perquè no n'hi ha taules i cadires en l'Ajuntament, doncs tindrien que comprar-les. Igual passa en els equips informàtics. Doncs el tenim pràcticament enllestit, queda discutir les xicotetes partides de diferents regidories. Jo m'imagino que igual la setmana que ve, o en 10 dies, anirà a Comissió d'Hisenda i 2 o 3 dies després a ple. Jo espero que per a meitat del mes d'agost estigui aprovat, en el qual després n'hi ha que publicar-lo al boletí i donar-li un temps d'exposició pública, estaria vigent a finals de setembre.